històricament aquí arrossegàvem un dèficit de dades oficials, de dades de l'administració pública, i per poder donar aquest pas d'aquest observatori metropolità, doncs, evidentment era necessari i imprescindible que totes les administracions col·laboréssim i cooperéssim compartint informació i donant l'impuls necessari en aquest observatori. Per fer polítiques públiques, el primer que es necessita són dades. Si no es tenen dades que tothom reconegui com a oficials, com a dades de referència, difícilment ens posarem d'acord sobre quines són les millors polítiques públiques que hem d'aplicar en matèria d'habitatge.